Una legislatura perduda. Aquesta és la valoració d'Esquerra Republicana Més, arribat l'equador del mandat. El grup municipal creu que el govern ha perdut 2 anys sense assentar cap fonament, sense capacitat de generar majories ni de construir projectes de futur i sense solucionar els problemes de la ciutat. A més, consideren que l'aigua ha monopolitzat excessivament la vida política municipal i que ho continuarà fent el que resta de mandat, juntament amb la gestió dels autobusos. Davant d'això, els republicans no veuen possibilitats de millora en el que resta de legislatura. Si això hi sumem, que els 2 anys que queden són els 2 anys previs a les eleccions, amb un alcalde que viu amb una agenda absolutament paral·lela a la del govern, el govern va per un cantó i ell va per un altre, i de tant en tant coincideixen en alguns actes, però mantenen d'una forma clara i evident agendes paral·leles. Si fins ara ha sigut així, a la que ens acostem a les eleccions, això encara s'agreujarà. A més, a tot això cal afegir, segons Esquerra Més, unes discrepàncies internes en el govern que podrien arribar al seu punt àlgid amb la convocatòria del referèndum i la decisió que es prengui sobre l'obertura dels col·legis a Terrassa, un fet que podria provocar la ruptura del pacte entre els socialistes i el PDeCAT. En aquesta ciutat i en aquest país passaran coses que tindran una afectació directa en el territori, en les ciutats i en els governs locals. Si el Partit Socialista governés sol, no en tindria cap dubte del que passarà a Terrassa, però no governa sol. No governa sol. Llavors, entenc que el que passarà el mes de setembre, la ciutat ja ha de donar una resposta i el govern donarà una resposta. I si no és la que jo espero, hi ha un partit que no podrà aguantar-se el govern fàcilment. Albert ha fet aquestes valoracions en la presentació del balanç de la feina feta pel seu grup municipal amb la voluntat de passar comptes amb la ciutadania. La formació defensa que la seva tasca a l'oposició ha estat contundent i responsable. D'una banda, fiscalitzant l'acció de govern, però també aportant projectes nous i permetent a la ciutat avançar en els temes importants. En aquest sentit, destaquen les 38 iniciatives presentades al ple, 34 de les quals han estat aprovades. Les fonamentals, les que tenen a veure amb la mobilitat, el desplegament del llibre blanc de la cultura i les polítiques d'inclusió i d'igualtat, fugint de l'assistencialisme.